Benvinguts a un nou tutorial de JMol, on en aquest cas aprendrem a modificar àtoms de la molècula inicial. És interessant que hagueu vist la primera part d'aquests tutorials per tal de saber crear una molècula automàticament. Un cop l'haguem creat, la molècula, anirem a l'herramienta de moderador que trobarem en el nom. Si cliquem sobre la primera icona que ens ha sortit de l'herramienta de moderador, serveix per poder canviar àtoms. Per exemple, seleccionem l'àtom d'oxigen i clicarem sobre un d'hidrogen. I com podem observar, ens l'ha canviat. La segona icona ens serveix per poder canviar l'ordre de l'enllaç. Per exemple, seleccionem enllaç simple i seleccionem on hi ha un enllaç doble entre el carboni i l'oxigen i ens el transforma en un enllaç simple. Finalment, l'última icona es serveix per sortir del modelet i fer altres accions com afegir hidrògens automàticament. Fins aquí el tutorial.